La disciplina d'orientació també es va acomiadar del curs 2018-2019 al passat cap de setmana. Situada al costat de la instal·lació de la Mar Vella, la carpa d'inscripcions va començar a rebre visitants ben aviat. Cap a les 9 del matí, una hora abans de la convocada, ja hi havia famílies inscrites recorrent el circuit. Aquesta ha estat la sisena i última prova del curs. Tota una experiència per als amants de l'orientació i per a tots aquells i aquelles que la descobrien per primera vegada. Novament, petits, mitjans, grans, tots apretaven a córrer des del punt de sortida i tornaven un cop marcades totes les fites amagades. A mi m'ha anat molt bé, m'ha agradat molt aquesta cursa. Pues hem fet tot tipus de terreny, vam començar al Mercabarna, va ser graciós perquè vam començar amb pluja i acabem amb pluja, vam fer a terrenys de parcs, de l'Uraneta, sobretot això en tipus de bosc, en terra. Vam fer també al Parc de les Planes i també per barris de Barcelona. Doncs mira, quan vaig començar a l'institut havia el programa dels llocs on ens podíem apuntar i tal, i bueno, va sortir les curses d'orientació i em va cridar l'atenció i m'hi vaig voler apuntar. És una bona experiència i bueno, m'agrada. Que al principi et donen una targeta i tu vas corrents o caminant o fent footing cap a les fites que et marquen el mapa segons el número i al final guanya el que hagi trigat menys en totes les fites. No és el meu principal esport, però jo disfruto fent les curses, ja que aquí vinc a passar un bon rato i a treure amb els problemes del cap. Penso només en córrer i en orientar-me, perquè sobretot tens d'estar molt concentrat. Jo molt bé, de moment vaig segon a la classificació. Avui es veurà a quina posició quedo. Tornaré a fer la cursa d'orientació, m'ha agradat molt. Ja fa 2 anys que les corro i m'agrada molt. Finalment, tècnics i organitzadors van celebrar l'entrega de premis als primers i primeres classificats de cada categoria i un lot d'obsequis per a tots els participants. El CEP ha tancat una nova etapa d'orientació que ha deixat petjada en espais com Mercabarna, el Turó de la Rovira, Santa Caterina i els parcs de l'Oreneta, les Planes i el Poblenou. El curs que ve, més orientació en diferents espais de Barcelona.